L'entrevista amb Mònica Hernández. Molt bon dia, són les 9 del matí, benvinguts a l'entrevista de la xarxa de comunicació local. Ja sabeu que fins a les 10 serem a les televisions locals d'arreu del país. Arrenquem setmana avui en conversa amb Josep Maria Viladebadal, és el president de l'Associació de Municipis per la Independència, també alcalde de Vic. Senyor Viladebadal, bon dia. Bon dia. Com està? Molt bé. Molt bé. El satisfà el 27 de setembre com a data electoral? Bé, és la solució que teníem, per tant bé, està bé, és correcte. Li pregunto perquè des de l'AMI havien reclamat en diverses ocasions que les eleccions plebiscitàries havien de ser abans de les municipals del maig. Sí, més que reclamar, demanar, no? Demanàvem que fossin abans de les municipals, perquè entenc que si no les municipals o condicionaran-les després o seran condicionades pel procés que encara estarà vigent, que estarà molt viu, no? O estarà molt viu amb el dubte a veure què passa al final. I per tant demanaven això els alcaldes, demanàvem l'AMI doncs, que fossin abans de les municipals, cada vegada. I aquest dia que vam anar a fer la reunió amb el president Oriol Junqueras i amb Òmnium i l'ANC, començàvem a demanar-ho tots. Escolta, aviam si aconseguim doncs, que siguin abans de les municipals. Per tant, el 27 és millor que no pas que fossin el 2016, per exemple. Molt millor, i a més que res, el bo és que és un acord entre els dos líders, el de l'oposició i el president del govern, i per tant doncs, és un bon acord perquè l'hem de tirar endavant i nosaltres hi col·laborarem, lògicament, des dels municipis. Avui llegim que les bases de l'ENC celebren el pacte, però admeten que no han aconseguit els seus objectius pel que fa sobretot a la data i també a la llista única. No sé, en el si de l'AMI, si hi ha cert malestar o no, sobretot per la data electoral. Fixa't que ni m'han demanat reunió i jo no he tingut temps de fer-la, per tant jo crec que ja estan els alcaldes i entenen que aquesta és la solució, l'única que hi havia, i per tant és bona, només per aquest motiu, i endavant a treballar. I ara els alcaldes, tots els que es repeteixen, és a dir, que ja estan pensant en les seves eleccions locals i per tant estan treballant en una altra qüestió que aquests dies doncs, és important per cada una de les ciutats i pobles del nostre país. Quin paper jugarà el món local en el procés que tot just encetem ara? Bueno, pensant en aquest 27 de setembre. El mateix que ha jugat fins ara, no? Jo crec que el món local hi és i ha de ser-hi al costat i a darrere de tot el procés, ha d'ajudar i apoyar el govern i el Parlament que sorgeixin del 27 de setembre en totes les accions que prenguin, perquè el món local també és territori, també és xarxa i per tant és capaç de coordinar tots aquests moviments i el recolzament al procés. És essencial, per tant, per fer els acords de ple i els acords municipals que siguin necessaris. Per tant, és essencial que aquestes eleccions municipals surtin, si pot ser, encara més ajuntaments reforçats amb independentistes, que tinguin majories clares i que encara hi hagi més gent dintre dels municipis per la independència, més municipis, i per tant doncs, reforcem aquest flanc que és els municipis. De seguida continuem aquesta conversa, senyor Viladebadal, però permeti'm que li presenti els dos col·laboradors que avui participen en aquesta entrevista. Avui m'acompanyen en Víctor Palomares, editor d'informatius del Nou Televisió, Televisió d'Osona. Molt bon dia, Víctor. Bon dia. Com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bé. Pendents també del temps. Sí, perquè nevades a cotes baixes avui. Per tant, no sé per Vic si ha baixat en picat la temperatura. La temperatura sí que és baixa, però les previsions de neu són més cap al nord de la comarca d'Osona, el Ripollès, però a Vic seria molt complicat. Encara resistiu. Marcos Pardeiro, redactor en cap de la Razón a Catalunya, molt bon dia. Què tal? Bon dia. Com estàs? Bé, pendent de la pluja. Pendent de la pluja. Aquí cadascú el seu, perquè ets motorista, no? Em penso? Sí. No, pendent de la pluja no. Pendent de la pluja al procés. De la pluja al procés, senyor Viladebadal. No sé això com encaixar-ho. Bueno. Senyor Viladebadal, parlàvem del paper que jugaran els ajuntaments i el dia que el president Mas va anunciar que restablia l'acord amb Esquerra Republicana, va anunciar la data electoral, també anunciava que es prioritzaria que aquest acord Convergència i Unió-Esquerra també es traslladés als ajuntaments, tot i que l'autonomia local és sagrada. Sí. Hem sentit moltes declaracions aquests dies, penso en el cas de Barcelona, el candidat d'Esquerra, el senyor Xavier Bosch, que ja ha dit que ell és una alternativa a Xavier Trias. Aquí, amb què ens podem trobar? Doncs espero que no ens trobem amb lluites entre uns i altres excessives, que ens hem de trobar amb un fair play, amb un saber lluitar i fer propostes positives cada un dels alcaldables o dels grups municipals que es vulguin plantejar, de les llistes que sorgeixin, i que després dels resultats electorals hi hagi possibilitat de pacte. Això és bàsic, que hi hagi un pacte entre sobiranistes, entre independentistes, després de les eleccions municipals. Crec que això és molt important. Hi ha un exemple
a Montblanc, que ja fa temps que funciona, que hi ha tots els regidors han fet grup, tots han fet pinya, no hi ha oposició, no? Tothom està al govern. El Pep Andreu, l'alcalde de Montblanc, va ser capaç de fer això, és l'únic de Catalunya, però és un exemple a seguir, no? Si anem cap a un procés, cap a la independència, hem de tenir unitat. Aquesta unitat que volíem el poble de Catalunya, molts i molta gent, i entitats, i institucions, i que volien per fer una llista unitària, també es pot fer en els municipis. Els municipis no queden exclòs d'aquest projecte, i per tant, doncs, per almenys, que hi hagi una campanya neta, políticament doncs, correcta, i que permeti això, sobretot després refer els ponts. És importantíssim. L'acord que vam prendre aquest dia després de les municipals de prioritzar acords entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió es pot eixamplar a més partits, i és prioritari, perquè sortiran més reforçats els governs i més reforçat el procés cap a la independència a través de governs forts independentistes, com deia abans. Però, senyor Vila de Badal, comencem malament si ja Barcelona, que és la capital de Catalunya, sembla que aquest pacte no té possibilitat de tirar endavant. El senyor Xavier Trias sí que ha dit que està disposat a pactar amb Esquerra Republicana, però el senyor Xavier Bosch l'hem sentit ja en 2 ocasions dient que ell no, que ell és alternativa. I després serà un altre poble, serà al revés, i anirem fent, no? Perquè hi ha una bactèria que es diu partiditis, que infecta tot el teixit del nostre país polític, i no ens en sortim, No entenem, ja sé que hi ha gent que diuen que no tinc raó perquè la diversitat és bona, ja sé que és bona, però en aquest procés, en aquests moments, interessa la unitat fins que aconseguim el 27 de setembre guanyar, després ja tornarem a fer coses, cadascú segons els seus criteris. I ja farem la Constitució, per tant, entre totes les sensibilitats que hi hagi polítiques al nostre país. Però ara hauria d'haver una unitat allò ferra, doncs perquè el procés és necessari que hi hagi unitat perquè demanar el vot tots junts, el poble de Catalunya, amb majoria de gent que hi vagin i que votin que sí a favor de la independència. I, per tant, en els municipis també s'hauria de produir això. Però, senyor Vila de Badal, l'autonomia local no és sagrada? Sí, però l'autonomia local és per fer el govern després que tu vulguis i també per fer cada poble el que necessita. Però no hi ha res sagrat a la vida. El que és sagrat és aconseguir la llibertat del poble de Catalunya. Això sí que és sagrat. En aquests moments que ho podem aconseguir, hem fet uns passos molt importants i un gran esforç per part del poble de Catalunya. Que no hi va el poble de Catalunya unit a les manifestacions i a votar i a tot, que no hi va unit. Per què els partits polítics sempre han de defensar els que són sagrats i que és democràtic la seva diversitat? És clar que ho és de sagrat la seva diversitat, però hi ha moments que no cal, o no és necessari, o és perjudicial, i ara és perjudicial. I a més, ningú està d'acord amb mi, però jo tinc de dir-ho, ho sento així. Jo he reclamat a Vic que hi hagi un govern, una proposta, una candidatura unitària, ho he reclamat des de fa molts dies, i ell ho sap, perquè està el 9-9 i ens veiem molt sovint. I no hi ha manera, tothom ha de dir, no, és que vull ser jo, perquè no és veritat que la diversitat requereixi que els partits es barallin uns als altres. És el personalisme de les persones que es presenten en noms dels partits que requereixen barallar-se entre uns i d'altres. Però vostè sap que aquestes eleccions són diferents, per exemple, a unes eleccions al Parlament de Catalunya, pel que vostè diu, perquè molta gent vota la persona, potser i no tant el partit. Sí, però és igual, però poden fer candidatures unitàries amb una persona davant, nosaltres al costat, i que sigui el que ells decideixin abans, o després poden fer pactes per reforçar l'independentisme. Hem de reforçar l'independentisme encara. No estem pas tan valents, per molts èxits que hàgim tingut, no tenim majories, i per tant hem d'anar a aconseguir. I perquè es vegi, s'ha de demostrar per part dels polítics que estan disposats a treballar junts. Perquè després ho diem, en el full de ruta, que hem de fer govern d'unitat, que no sé quantes coses hem de fer junts. Doncs home, comencem-ho a demostrar abans, no? Ja sé que no es farà, però jo ho veig malament. A mi la disputa entre en Trias i en Bosch, ho veig malament. No és el camí per tirar endavant el procés. Barcelona ha de liderar aquest procés, no pot ser que ho faci Vic, amb tot el carinyo per la meva ciutat i tot l'orgull d'haver-ho fet. Barcelona, que és la capital, ha de liderar des del municipalisme aquest procés, i ells dos han de sumar, i han de sumar després, abans i després. I no poden començar a dir que després no pactaran que hi ha altres partits. Bueno, esclar que hi ha altres partits. Si són independentistes, si no, no hi són. I així és de clar. Avui el senyor Oriol Junqueras diu en una entrevista al diari El País que ells sí que prioritzaran els acords amb Convergència i Unió, però diu també amb la CUP, amb Iniciativa, amb Guanyem i amb Podem. Sí, molt bé, fantàstic. Però primer Convergència i Unió i ells, perquè són els primers que han de fer el nucli fort, no? I és els que van pactar aquest dia, que aniríem junts, que faríem tot el que faríem fins al 27 de setembre. El 27 de setembre ens presentarem llistes separades per recaptar més vots, teoria d'Esquerra Republicana, que segurament és veritat, però anirem junts fins al 27. Doncs després hem de seguir junts per construir la Constitució, tot el procés. Abans construir l'Estat, després aplicar-la junts. Doncs amb els municipis també. Per què els municipis no?
No hi veig. I a més necessito això, clarament Barcelona hauria de fer un tom important amb aquestes eleccions i sumar també els vots independentistes perquè sigui un ajuntament que pugui entrar entre els municipis per la independència. No hi ha pogut entrar perquè no ha tingut majoria suficient en el ple, que és majoria absoluta, per entrar dintre els municipis per la independència. Això és una anomalia. Barcelona hi ha de ser-hi dintre els municipis per la independència i liderar-ho. Creu que el senyor Xavier Bosch s'ho repensarà o acatarà alguna directriu que li pugui arribar de la direcció del seu partit? No ho sé, no tinc ni idea com funcionarà. Jo espero que el senyor Xavier Bosch s'ho repensi i prioritzi el pacte amb Convergència i Unió, com hem fet amb aquesta reunió de la setmana passada. Prioritzi aquest pacte, que no passa res dir-ho. Jo ja entenc que si dius... És que, esclar, si jo pacto amb en Xavi Trias, ja no soc alternativa, ja no caldrà votar-me a mi, votaran els altres que no són alternativa. I aquesta tàctica política, aquesta tàctica de partit i de votació hi és. Però potser, si diu això, doncs potser hi haurà més gent que també votaran amb ell, doncs pensant que també que ja farà govern d'unitat i, per tant, tirarem endavant el procés i podrem entrar dintre els municipis per la independència, per exemple. Per tant, també hi ha altres maneres de pensar, potser que s'expliqui bé, però jo crec que és bo que diguin que aniran junts, perquè això és el que necessitem, que vagin junts. Mira, jo estic convençut que el poble de Catalunya, quan veu unitat, es posarà content, votarà a favor, li agrada la unitat, està cansat d'aquestes baralles internes i externes entre partits i entre polítics. No porta a res, això ho diu tothom, i això ho demostrarà Montblanc. Montblanc veurem el resultat d'aquestes eleccions. A Montblanc, on hi ha un govern d'unitat, on hi són tots els partits polítics, tots se'n veuran beneficiats segur. Seguríssim. Avui també tenim un petit exemple al seu consistori, perquè Convergència i Esquerra han tancat finalment un acord que es veurà reflectit en el ple que hi ha avui, en un dels punts que estaven enfrontats fins ara en la gestió de l'Atlàntida. No l'he tancat amb Esquerra, l'he tancat amb els socialistes. Amb els socialistes? Sí, va ser els socialistes que em van oferir aquest recolzament que perdia amb Esquerra, no amb Esquerra amunt, dels regidors d'Esquerra, hi ha dos, l'altre apoyava la proposta de govern, perquè és el president de l'Atlàntida, per tant no tenia altre sentit, en Joan López, era en Joan Ballana que deia que no, exclusivament ell deia que era Esquerra, però a Esquerra n'hi ha moltes esquerres, lògicament, i per tant jo vaig buscar recolzament i els socialistes i Societat per la Independència m'ho van oferir si passàvem de 2 anys i deixàvem el consistori que seguís després decidint el nou consistori, al cap de 2 anys s'ho podia pensar bé, podia tenir una conclusió si seguíem el sistema o canviava alguna cosa. Van ser ells dos, ara el Joan Ballana li sembla bé i ho recolzarà, que no Esquerra, en Joan Ballana. Senyor Viladebadal, finalment aquest acord passa per les llistes separades, l'acord entre Convergència i Esquerra. Vostè és una mica el pare d'aquesta proposta, per tant entenc que el satisfà plenament. Sí, crec que sí. Jo crec que està bé, crec que funcionarà i que tirem endavant. I com quedarà el repartiment dels independents? Perquè hi ha hagut molt enrenou les últimes setmanes sobre si podien... Neutralitat. Quan hi ha llistes separades, jo penso que no pots, les has d'apoyar totes, no? Per tant, neutralitat. És el que es va quedar allà, tampoc no es va dir, però sí que es va insinuar, jo crec que és el que ha passat fins ara, no? Les anteriors eleccions, que hi ha hagut llistes, doncs, de manera com sempre han funcionat, doncs hi ha hagut suport a tothom, doncs neutralitat i suport a tothom, que és el que hem de fer, apoyar el procés, les entitats, no anem a apoyar partits polítics, anem a apoyar el procés cap a la independència. Veu Esquerra Republicana dins del govern des d'ara i fins al 27 de setembre? M'agradaria molt que hi fos, vaig demanar-ho, i de moment veig que no hi és. En aquest cas va fer una oferta sincera a l'Oriol Junqueras, espero que la reculli el president clarament, que la reculli i que entri a dintre el govern Esquerra Republicana. Penso que seria molt bo, és el que dona garantia de sinceritat i d'unitat, que treballaran junts després, que ja quan sin ara, no? Crec que això és importantíssim, encara que és tard, encara que és al final, jo penso que estaria molt bé que entrés, i tota vegada que Esquerra ha dit que volia entrar, també ho va dir en un article a un diari, uns dies abans, l'Oriol Junqueras, doncs penso que aquí ha fet Esquerra un esforç i que se li ha de reconèixer i que, per tant, se li ha de donar la mà si te la dona. Aquest full de ruta que diuen que està pràcticament dissenyat i que estem pendents que anunciïn la data de presentació, vostè espera que s'hi sumin Iniciativa i la CUP, per exemple, que han estat també fonamentals en aquest procés? No, és que ja hi són Iniciativa i la CUP. Ja hi han treballat des del principi, si cas no hauran de marxar. Si no segueixen, aquest full de ruta l'han fet Iniciativa, la CUP, més Convergència, Unió, i me deixo algun, no? Esquerra Republicana, ANC, Òmnium i AME.
Això s'ha fet així, i per tant és una gent que han treballat des de després del 9-N, immediatament, convocats per l'Assemblea i coordinats per Òmnium, doncs hem treballat, jo no he anat algunes, he anat alcaldes, perquè també hem de tenir altres feines els altres alcaldes, doncs per fer aquest full de ruta, aquest document que ja diu que es farà una Constitució, que ja diu que es votarà una Constitució, que diu moltes coses. Hi havia iniciativa i Esquerra Unida i Alternativa també, Esquerra Unida i Alternativa també hi és. Doncs si no hi són és que han marxat, perquè ara encara hi són. I espero que s'hi mantinguin perquè és un bon acord i això és fantàstic, o sigui, aquesta quantitat de gent que ja puguin començar a treballar un full de ruta, en definitiva són gent que estan dient, doncs estan demostrant que es pot treballar junts per fer una bona Constitució catalana, que hi sigui tothom representat, o quasi tothom, faltaria la dreta espanyola, que també hi haurà de participar en l'elaboració de la Constitució, perquè hi ha gent que són catalans i que pensen així, doncs també hauran de participar-hi. Però escoltant les declaracions de les darreres hores de membres de la CUP acusant a Convergència i Unió i Esquerra de ser partidistes, no sé si és que això preveu que surtin, no, però molt satisfets no n'estaven, senyor Viladedal. Jo crec que hi ha una cosa que no s'ha explicat, que hi ha hagut partits que s'han sentit exclosos del pacte, però és que el pacte no el va convocar el president, aquest tipus de taula, el vam convocar nosaltres, les entitats. I van convocar els dos protagonistes que no es posaven d'acord per la llista unitària o per les llistes, les tres llistes, no?, que hem dit abans. Jo crec que això no exclou a ningú, però nosaltres anàvem el dia 27 de desembre a dir, bueno, nois, poseu-vos d'acord, res més que això. Allà vam estar-hi xerrant, vam fer aquesta proposta nostra, que s'ha dit de les entitats, i després doncs, el president, vist que després d'aquesta reunió no acaben de tancar l'acord, ens torna a demanar que ens vam reunir els mateixos que vam iniciar el procés d'aquests 5, no? També falten altres entitats que podien ser-hi, també altres, ja ho va dir el president, no? Aquí hi ha altres entitats sobiranistes del país que no hi són perquè no hi són, però perquè nosaltres ens coordinem des del principi, des de fa molt temps, Òmnium, ANC i AMI, fa molts anys, que des del naixement, fa 2 anys i pico, que ens coordinem, i per tant, doncs, per això vam anar junts i vam parlar, i aquí hi ha un problema, i vam veure que no anava bé la cosa, i vam incidir. I el resultat és aquest, no se'ls ha convidat als altres partits perquè nosaltres no vam iniciar-ho al principi. O sigui, no en té cap culpa ni Convergència ni Esquerra, no és una voluntat de protagonisme, és una situació que ha anat així. Per tant, la CUP no s'ha sentit exclosa, que és molt necessari que sigui, i ha de fer un esforç, com va fer el 9-N, i dir, va, doncs jo també hi segueixo, hi soc, i seguiré treballant perquè és necessari. I Iniciativa també, i Esquerra Unida Alternativa també, i els socialistes, els nous socialistes també hi han de ser-hi. I Unió, que n'ha marxat de la taula, doncs que no en marxi, que torni, perquè realment hi ha gent d'Unió que són independentistes, que torni a venir el representant d'Unió i que segueixi a dintre. Ha posat 2 partits amunt la taula, vostè d'una banda el PSC, ahir sentíem a Miquel Iceta dient que estava fins als nassos textualment d'estructures d'estat mentre gent estava morint, i es referia al cas d'aquell trasllat, d'aquella persona que va morir mentre es traslladaven a Bellvitge perquè el servei d'hemodinàmica del Joan 23 no estava obert les 24 hores. No sé si declaracions d'aquest tipus són en calent, cal perspectiva, o ja anuncien que aquí no hi haurà possibilitat, justament com vostè deia, que s'hi pugin. No, però jo parlava dels no socialistes aquests, dels nous socialistes. Sí, però aquí el senyor Joan Rigol, el president del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, ens deia que també seria important que el PSC tornés, ni que fos en alguns punts, a un cert tipus de conversa. No podrà entrar-hi i fer la Constitució, no ho creu, no la vol, aquí no cal que fem... Clar, no podem somiar, no? Hem de fer coses que siguin possibles, i jo crec que s'ha tancat tota la possibilitat. He parlat d'Unió, que està molt al límit, però que pot tornar, però els socialistes no tornaran als PSC, perquè el PSC està competint amb Podemos a Catalunya, i per tant Podemos clarament no és sobiranista, no vol una Constitució catalana, i tampoc tots els seus clients pensen, ells suposo, que són aquests mateixos, i per tant no tornaran. Per tant, el PSC, més quan un es vol carregar un procés com aquest, amb un fet gravíssim, però que no té res a veure amb el procés, si mor una persona per falta d'un servei, pot passar amb el procés, sense el procés, per desgràcia passa, són moments dolents que passen de desconnexió, accidents, com diu molt bé la paraula, i per tant no tenen res a veure amb això. Vull dir que dir això és demagògia pura i dura, i és una retòrica perversa que situa el procés en un punt que no hi ha de ser, i per tant no té sentit llavors. Doncs parlem d'Unió, que semblava que fins després de les municipals no es pronunciaria sobre quin era el seu posicionament respecte a aquest full de ruta sobiranista. Avui el diari Ara diu que el 31 de gener ja podrien posicionar-se en una reunió que tenen de partit. Creu que li fa por a Unió obrir aquest debat? No ho sé, jo com que ja fa dies que no parlo amb ells, fa anys, fa 2 anys i pico,
jo els hi demano que facin el pas i que es declarin independentistes i que vinguin amb tots nosaltres, perquè Unió va néixer per això, per estar al costat del poble de Catalunya i sobretot en un moment com aquest que anem cap a la independència, clarament cap a la independència. Però jo demano que facin aquest pas, que es declarin independentistes, no traïcionaran el pensament de la creació del partit, sinó al revés, estaran en línia el pensament dels seus fundadors i per tant endavant jo crec que només s'ha de fer aquest pas. Si en Duran se sent incòmode perquè ell ho ha dit i té tot el dret a dir-ho, que ell no és independentista, doncs pot fer un pas al costat i deixar la direcció amb una altra persona i aquesta persona doncs, que es senti més còmode en aquest moment, amb un comitè de govern més en línia en aquest moment, la Unió pugui participar de tot això i pugui seguir col·laborant i aportant tot el que representa, que té moltes coses molt positives aquest partit, moltíssimes, però, senyor Viladebadal, i per tant col·laborar amb tot el procés. Creu que l'independentisme és un sentiment extès a Unió Democràtica, que només frenat per la cúpula del partit, pel senyor Duran i Lleida, entre d'altres? No sé, a tots els municipis hi ha, a tots no, però a molts municipis hi ha regidors d'Unió que han votat sí als municipis per la independència, però s'han declarat clarament independentistes. Però han fet declaracions de sobirania, han fet declaracions de sobirania fiscal, etc als municipis, mocions per un tubo durant aquests 2 anys, i la majoria dels regidors d'Unió han votat a favor d'aquestes declaracions. Per tant, ells no crec que traïcionin tant el seu pensament en cada dia acotant diferent del que pensen. Per tant, tinc d'entendre que hi ha molta gent, i com que el municipalisme és l'expressió de la militància en el territori, crec doncs, que això demostra que realment hi ha un pensament clarament independentista dintre d'Unió. És que no podia ser d'altra manera, perquè són catalanistes de naixement i són gent que van estar coligats amb Convergència i Unió vam liderar el sobiranisme als primers temps de Convergència i Unió, molt més que no pas Convergència, i això ho tenim. I abans de la guerra, no cal dir durant la guerra, i després durant el franquisme, doncs va ser un partit que va apostar clarament perquè Catalunya es separés d'Espanya, s'agregués i muntés un estat català. Llavors, ara mateix, la direcció d'aquest partit traeix els seus principis fundacionals? No, traiciona no, perquè hi ha hagut congressos que els ha avalat i els han dit que sí, els vots dels militants, i per tant no traiciona res. El que passa que es pot modificar-se, igual que es va modificar al seu moment el pensament clarament independentista per un més federalista, diguéssim, es pot tornar a l'independentisme, no és cap problema. Això, si es vol en política, és possible. Senyor Viladebadal, tornant al full de ruta, ahir Marta Rovira deia que cal que estigui enllestit abans de les municipals del 24 de maig. El tindrem? Estava molt avançat. Ara, aquest dia, jo no vaig poder anar a la reunió, sé que es va parar, perquè tot el que van acordar, que tot el que està fet es passa als partits perquè puguin dir la seva i tornar-ho a portar a la taula, no?, de modificació dels partits, perquè els representants d'allà, alguns volen l'aval dels seus partits, de les seves estructures, i per tant, tornarà a la taula. Si es vol, es pot. I el 28 de setembre, què, senyor Viladebadal? Si hi ha majoria de Convergència i Esquerra, què és el que passa? Bé, es pensa això, es fan lleis i s'apliquen les estructures, lleis que protegeixin les estructures d'estat, i s'apliquen les estructures d'estat i s'anem separant d'Espanya a poc. Però en algun moment s'haurà de seure amb el govern espanyol? L'endemà dir-los anem a fer això, i amb Europa també anem a fer això i fer-ho. Jo dic perquè ahir el senyor Mariano Rajoy deia que el senyor Artur Mas menteix quan diu que aquestes eleccions del 27 de setembre són plebiscitàries. Ell deia que són unes eleccions normals d'una autonomia per escollir representants al seu Parlament. El que menteix és ell, perquè és ell que no ens deixa fer un referèndum que seria plebiscitari i els hem de fer des de les eleccions. Però les eleccions, qui decideix com són el poble, i el poble decidirem votant que són plebiscitàries, perquè donem la majoria, clarament, donem una majoria als independentistes perquè ja construeixin la independència, ja no cal fer més coses, sinó construir-la pas a pas. Anar-nos separant fins que votem una Constitució, i la votació de la Constitució és la referendària, clarament després la que confirma sí o no aquest projecte, i ja està, llavors ja talles el cordó umbilical, no?, i avall. Deia vostè que caldrà seure a parlar amb Madrid, però també amb la comunitat internacional. Quin paper jugarà o quin resultat fa falta perquè la comunitat internacional d'una vegada digui això va de debò, vinga, seiem i posicionem-nos? Això, doncs, que clarament siguin plebiscitaris. Vol dir que clarament hi hagi uns partits que tinguin el mateix punt, que dirà que declarem la independència i el procés sigui el mateix de posterior. Que clarament sigui això, aquest full de ruta sigui compartit per tots els partits que donguin majoria i que clarament parli d'independència, de construir la independència, de declarar la independència, de construir la sobirania, perquè Europa es parla més de sobirania, doncs construir la sobirania al poble de Catalunya. Clarament ho diguin, els programes,
amb les mateixes paraules, els mateixos punts, les mateixes comes, sense divergències, i que es pugui sumar tots aquests vots en funció d'això, i es vagi a Europa i tenim majoria de vots, per tant, som independents. L'ANC Òmnium i l'associació que vostè presideix, l'AMI, han estat claus en tot aquest procés. També en la reunió de la setmana passada entre el senyor Junqueras i Mas, que sembla que vostè els haurien forçat o els haurien demanat de forma amistosa que no sortissin de la reunió sense un acord, és així? És així, sí. El que passa que ells tenien moltes ganes també, per tant va ser molt fàcil. Va durar 4 hores, però l'ambient va ser molt cordial i molt positiu per part de les dues, per part del president i per part de l'Oriol Junqueras. Tots van fer un procés molt de buscar solucions. Vam estar parlant i fent ofertes fins que arribava a la solució final, que és la que és, i per tant, com deia al principi, és una bona solució. I a partir d'ara, pel que fa a l'AMI i l'ANC i l'Òmnium, quin paper jugaran en el procés que engeguem ara de cara al 27S? Doncs igual, intentar en la taula de partits fer-los posar d'acord, aportar des de la nostra visió territorial o d'assembleària del poble de Catalunya o des d'Òmnium Cultural, aportar l'opinió sobre el full de ruta i anar teixint i anar forçant l'acord o anar demanant l'acord que hi ha cada dia. Hi ha alguna reunió prevista en les pròximes setmanes? Penso en la CUP i amb Iniciativa, per exemple, deia vostè, no els vam convocar a aquesta reunió perquè els protagonistes eren CiU i Esquerra. Em dones una idea, doncs no està previst, però potser que ho fem, per què no? Home, doncs si la fa, digue'm a mi la data. Sí, ja te l'avisaré. Avui estem conversant amb Josep Maria Vila de Badal, és el president de l'Associació de Municipis per la Independència, també alcalde de Vic. Fem una pausa de 3 minuts i tornem a la vostra televisió local.
No hi ha res millor que despertar-te cada matí i sentir-te tranquil i relaxat. Res com saber que la família està segura i la llar està protegida a les 24 hores. Perquè el més valuós per a tu és la família. Amb l'assegurança de la llar a la Caixa i l'alarma de Securitas Direct estaràs totalment protegit. La Caixa, tu ets l'estrella. L'entrevista amb Mònica Hernández. 2:02 de 10 del matí, és dilluns 19 de gener, això és l'entrevista, aquest espai que fem a la xarxa de comunicació local de dilluns a divendres, de 9 a 10, i que podeu seguir a les televisions de proximitat d'arreu del país. Avui hem arrencat setmana amb una conversa amb Josep Maria Viladabadal, és el president de l'Associació de Municipis per la Independència, també alcalde de Vic. De seguida dono pas als nostres col·laboradors, però senyor Viladabadal, li volia demanar, vostè no es presenta a la reelecció com a alcalde de Vic, per tant, no pot sortir tampoc reescollit com a president de l'AMI. Es retira definitivament? O vostè que ha estat tan clau en tot aquest procés? El procés podrà viure sense vostè ara? Per suposat. El procés no sóc clau, el procés és clau el poble, que van decidir anar tots junts, no? Milions de persones, on se'ls hi demanés, a la convocatòria feta per l'Assemblea o per Òmnium, junt amb nosaltres algunes, o col·laborant amb nosaltres. I aquest és el clau, és això. El clau va ser quan Òmnium va convocar el 10 de juliol del 2010 i la bandera que va agafar l'Assemblea Nacional i l'AMI que va néixer d'aquells temps, doncs per coordinar el municipalisme i que quedés clar que des de les institucions territorials i de proximitat de la gent, de l'administració local, doncs també estàvem al costat d'aquest procés. Però si algú li ho demanés, que s'ho repensés, i penso en algú a altes esferes, no s'ho repensaria, senyor Viladabadal? No, perquè la política s'ha de poder deixar fer. Que David Fernández era ser diputat i també li diu, home, David, pensa tu, l'assemblea podia, de la CUP podria allargar, si volgués, és sobirana. El teu mandat diu, no, jo et deixo això. Per què? Perquè s'ho creu. I és una altra manera de fer política. I jo li aplaudeixo al David moltíssim això, perquè dic, veus, sí senyor, perquè és un bon diputat, ha fet molt bona feina, però bueno, hi ha altra gent dintre la CUP, suposo, per fer feina, ell també ho creu, i per tant ell es retira, farà altres tasques dintre de la política del país, i en aquest cas soc més gran que ell, i per tant ja em retiro de la política, però jo puc deixar de ser alcalde i el president de l'AMI, i sortiran altres alcaldes de Vic, lògicament, alcaldesses, i altres presidents o presidentes de l'AMI, que ho faran perfecte, segur, i estaran amb un altre estil, però ho faran millor, potser i tot, no? Segurament. I ja està. Vinga, ara és el torn dels nostres col·laboradors. Us recordo que avui m'acompanyen en Víctor Palomar, editor d'informatius del Nou TV, i també en Marcos Pardeiro, que és el redactor en cap de la Razón a Catalunya. Vinga, Marcos, comença, si vols. Sí, senyor Viladabadal, deia al començant de l'entrevista que aquestes eleccions municipals podrien condicionar les eleccions del setembre i fins i tot el procés. De fet, l'AMI i les altres entitats sobiranistes apostaven per unes eleccions plebiscitàries, dites plebiscitàries, abans de les municipals. Quin és el risc que hi ha en aquestes municipals? Que un dels dos partits que amb més força emprendran el procés, Esquerra Republicana i Convergència, surti més clarament vencedora i la seva essència de poder es multipliquin, o quin és el seu temor de com poden condicionar? En aquest sentit no, perquè de cara a les catalanes ha quedat molt clar que hi ha col·laboració entre els dos partits i per tant el 27 de setembre aniran separats però amb un sol punt, un sol paraigues, que és molt bona aquesta metàfora i defineix bé, no? Per tant aquí no crec que hi hagi problema. Jo veig més aviat el problema, el resultat d'aquestes eleccions, que estigui molt dividit, que hi hagi molta divisió de poder, que realment hi hagi moltes combinacions i no quedi clar el municipalisme quina funció té dintre l'independentisme, que encara està ben definit, encara falta, com deia abans, Barcelona. Espero que Barcelona faci aquest pas, que els ciutadans de Barcelona escolleixin grups municipalistes, grups polítics que es presenten a les eleccions clarament independentistes perquè sigui majoria l'independentisme també dintre de l'Ajuntament de Barcelona, això ho espero, però tot plegat doncs, pot portar això a una divisió, una falta de definició, i això seria dolent pel procés. També em referia que, lògicament, a les eleccions municipals encara no hi hem arribat, estem acostant-hi, però l'independentisme serà molt present i condicionarà també molts ajuntaments.
Vostè deia que no es torna a presentar com a alcalde, ho ha repetit moltes vegades. A casa teva no sé quantes ja. Moltes. Però sí que formar part d'alguna llista fins i tot que fos novedosa d'alguna manera, que representés aquest esperit que vostè defensa d'unitat? No, jo puc estar en una llista si m'ho demanen, però al final per no sortir, per si m'ho demana, i crec que necessiten això realment, perquè fi, està el dels darrers per no sortir, per recolzar un projecte, un país, no? En aquest sentit, o d'algun partit que a mi em sembli bé el seu programa que faci. Però no, en principi jo em retiro de la política perquè crec que ens hem de poder retirar i hem de demostrar que els polítics es retiren de la política, que tornen a fer la vida normal que tenien abans i tornaré a la meva vida d'abans, i per tant crec que això és una pràctica a aplicar en el futur per llei, si convé, i per tant ja ho estic aplicant-ho jo, i a més crec que la capacitat de fer política, la política desgasta molt, és molt intensa i t'hi dediques moltes hores, pràcticament cada dia, cada minut, d'una manera o d'una altra, no? I per tant això desgasta i requereix tempos i parèntesis, i que hi hagi renovació, i la democràcia és renovació, és alternància, i ho hem de deixar-ho fer, ho hem de provocar que sigui així, si no es produeix així. No pot ser polítics de més de 30 anys o 40 anys. Dèiem, en Franco va durar 40 anys? Jo me'n recordo quan era petit, que estava vivint el franquisme, durar tota la vida, et semblava, als anys 60, que no es moria mai aquell home, que duraria tota la vida. I teníem aquesta sensació als nens, no? Doncs home, això no pot ser de cap de maneres. Hi ha gent que han nascut, hi ha catalans que han nascut amb persones governant i hi ha les mateixes persones. Això no pot ser de cap de les maneres, no és bo. Deia d'Unió que Unió podria fer aquest pas i que seria interessant que Unió fes aquest pas d'apropar-se amb les tesis de Convergència i Esquerra en aquest procés. Creu que Ramon Espadaler podria ser la figura que podria reconduir Unió un cop si Duran Lleida fa aquest pas al costat que vostè li demanava? El que ho és més clar és el Toni Castellà, el que ha definit més, el que està parlant més al front dels independentistes d'Unió és Antoni Castellà. I en Ramon Espadaler té història independentista de jove a la Plana de Vic, és de Sant Quirze de Besora, i crec que també podia fer un pas, no ho sé, però jo no em puc ficar en temes personals i més amb en Ramon, que tenim relació i som veïns, no? I per tant ell sabrà, però qualsevol que ho vulgui fer pot fer aquest canvi, que s'ho cregui, lògicament, que s'ho cregui, i que demani recolzament, clar, en el partit, en els militants, que és que han de decidir-ho, en definitiva. Sobre Unió Democràtica, sense deixar el tema, fins ara els congressos han establert majories claríssimes a favor de tesis no independentistes, majories del 70%, majories del 75%, o sigui, què pot fer que hi hagi un canvi tan poc després? Vull dir. Això va ser per dir l'any dels anys 90, abans no, abans eren clarament independentistes les tesis, i la tesi no independentista d'Unió és una tesi confederal, i confederal vol dir que tens un estat sobirà, un estat independent, que pacta amb un altre estat, que seria Espanya, independent. El que passa és una tesi complicadíssima perquè vol fer néixer dintre d'un estat, un altre estat, sense trencar abans, i això és impossible. Això ho ha demostrat la història, perquè ha sigut el que s'ha aprovat durant 150 anys pel catalanisme polític. Per tant, això no és una tesi caducada. Però aquesta tesi s'introdueix l'any 96 a Unió i s'ha mantingut fins ara, però tornar a ser independentista és més dir, escolti, jo puc ser independentista i després prioritzar, quan tingui el meu estat independent sobirà, totalment separat d'Espanya, les relacions amb Espanya. I això potser és el pas que li fa falta a Unió. Una darrera cosa. Durant aquesta entrevista ha apostat en tot moment perquè hi hagi governs municipals d'independentistes, que sumin Convergència, que sumi Esquerra i tal. No sé si veu el risc de que hi hagi cert frontisme a Catalunya. Abans vostè mateix ho deia, parlava del fet que democràcia és alternància. Si anem establint a tots els ajuntaments coalicions de govern municipal pel criteri de ser independentistes, en el fons estem anant potser una mica contra natura del que s'ha succeït durant, no sé, 30 anys de democràcia a Catalunya, que ja hem vist governs independentistes i no independentistes. Fa 2 anys al Parlament veiem pressupostos que aprovaven independentistes amb el PP, vull dir, Convergència amb el PP. No sé si anem contra natura. Ho demanem ara, en aquestes eleccions, perquè estem en el procés per arribar al 27 de setembre reforçats per aconseguir, sí, a la independència i després l'any i mig o l'any que necessitem per construir-ho.
És ara que es demana, lògicament, després ha de ser totalment lliure. Però quan siguem independents ja no cal ser independentista. Llavors ja podran entrar les dretes i les esquerres i els de centre i els d'extrema dreta i l'extrema esquerra a treballar com tots els països del món entre ells i faran les coalicions que vulguin. Lògicament a cada poble són els resultats electorals i les voluntats de les persones, que compta molt això, no? Per tant, és ara que es demana. Si no tindria raó, però com que és ara que es demana pel procés, jo crec que aquesta és l'excepció que necessitem en aquests moments. S'ha comentat que vostè en les reunions aquestes, amb aquestes posicions diferenciades que hi havia entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana en aquestes negociacions, que vostè va tenir un paper important fent aquesta tercera via o aquesta proposta que fes el mínim comú denominador. Suposo que el governar en minoria en un ajuntament com el de Vic aprens a buscar aquests consensos i aquests cops de cintura, no? M'he tirat 8 anys fent això, sí, cada punt del ple buscant això. Us ho explicava abans, doncs el tema de l'Atlàntida, no? Doncs vaig desencallat amb el PSC, que el Vic és més, bueno, és PSC encara, però tots s'han anat cap a més, i per tant, doncs, cap a més, que vol dir el més, no cap a més. Sí. És que és una paraula és complicada d'explicar, no? Sí, els hem entrevistat aquí, ja els ho vam dir, que era complicat, sí. Però bueno, ja està bé. Per tant, doncs, he fet aquesta, i hem solidat per la independència, doncs això et demostra que necessites això, maniobres per poder pactar per tirar endavant els projectes. El projecte independentista és complicadíssim, seguir-se d'un estat que està en plena forma, que és l'espanyol, que funciona pitjor o millor, però hi existeix i que forma part d'Europa, és complicadíssim i necessita molts reforços i moltes maniobres necessàries perquè sigui viable i possible. Perquè el fet que vostè sigui independent, que ara no estigui en cap partit polític, ha afavorit que potser la seva presència en aquestes reunions, en el cas que hagués sigut l'AMI i la majoria d'alcaldes, tot i que n'hi ha de diferents partits, la majoria són de Convergència i Esquerra, si hagués sigut d'algun dels dos partits, la seva posició potser hagués sigut més complicada, no? No, perquè jo vaig ser un alcalde d'Unió Democràtica de Catalunya dintre de CiU i mai vaig tenir cap ingerència del partit mentre vaig ser d'Unió, els 6 anys o 5 anys que vaig ser d'Unió, amb les meves polítiques municipals i les meves polítiques públiques. Les públiques sí que podien enfadar, sí que podien contradir la direcció, però tampoc hi havia cap pressió en aquest sentit. Jo crec que em sento igual de còmode ara que quan estava abans i la meva actitud ha sigut sempre la mateixa. Potser és una actitud que no és gaire de partit i per això estic fora dels partits perquè al final el tema del sistema, si no vas bé, has de marxar-ne, no? I és el meu caràcter que no m'ajuda gaire en aquest sentit, però no, jo l'actitud que hi ha hagut en aquesta reunió ha sigut molt cordial per part de tothom i tothom ha pogut dir la seva i jo crec que ningú s'ha sentit predeterminat pels seus partits. Inclús el president, inclús el Junqueras, han estat lliures de dir el que han volgut. Clarament se'ls notava una capacitat de canviar i de prendre compromisos personals que després hauran d'explicar les seves respectives partits polítics. I per tant, això ha fet possible el pacte, aquesta actitud lliure. Aquest any 15 hi ha un mínim de 2 eleccions, les municipals, les eleccions al Parlament i probablement també hi hagi eleccions generals. I, corregíssim si m'equivoco, l'any 16 el full de ruta unitari sobiranista preveu també una altra convocatòria electoral. Una Constitució, votar una Constitució no és electoral, és un referendari, clarament un referèndum, és una altra cosa. Vostè veu el perill d'un desgast en aquest sentit, de com està instal·lat en una campanya com permanent, no? O sigui, tenim la campanya de les municipals, que empalma amb la campanya de les eleccions al Parlament, parlarem de les eleccions generals de la Constitució, el fet de que la política sigui una campanya permanent, si això és un... Jo trobo positiu. Hi ha països del món que estan cada dia en prime time debatent temes polítics a les televisions, i penso en França, per exemple, no? Hi ha gent que està molt polititzada i molt acostumada, els interessa la política, i aquesta tertúlia estaria a les 9 del vespre i fantàstic, i amb molta audiència, no? Crec que això és una cosa bona, perquè la gent han de politicar en política, l'han d'entendre, l'han de conèixer, i després han de votar, i han de, com més vegades millor, i si a més anem cap a una societat més participativa, doncs hauran de participar en processos polítics cada dia més. Se'ls hi demanarà. Si no hi participen serà un desastre, per tant això vindrà segur. Per tant és bo aquest procés. Per altra banda, és molt més extraordinari, que il·lusiona, i la gent crec que no se'n cansarà, i ho demostraran el 27 de setembre, anant a votar més del 80% com es preveu de catalans, sí o no, la independència, amb la forma que sigui possible fer-ho, no? I per tant serà una gran participació, i no cal dir que votar una Constitució pròpia doncs il·lusiona molt la gent. Depèn del que presentis. Si presentes votacions polítiques com fins ara, que són més del mes, i on la política no
es reforma, no hi ha modificacions, on la gent se sent totalment exclosa i totalment desconnectada, al final no vota ningú. Però si presentes projectes interessants que la gent els hi pot il·lusionar i poden veure clarament, que els afecta a les seves vides, aniran a votar tots els que puguin, segur. De la política vostè se'n retira i, per tant, no formarà part de cap d'aquestes campanyes que veurem a 2015. No sé per què m'ho demanen sempre això, des de fa 4 anys, i no sé, però sembla que no deu ser costum, però hauria de ser un costum, que un entra a la política i se'n pot anar, encara que no estigui allò, doncs, diguéssim, de baixa, doncs, sí, doncs, bueno, jo estic passant una època que m'entrevisteu i em demaneu coses, és la meva opinió, cosa que m'honora molt, que no sé, tampoc n'hi ha per tant, però bueno, doncs jo tinc de marxar ara perquè ara se m'acaba el mandat i crec que no tinc de repetir a la ciutat. La ciutat de Vic he estat 8 anys servint-la, m'ha fet l'honor que sigui el seu alcalde i tinc de deixar-la en millors condicions possibles perquè vinguin els darrere i puguin seguir fent la tasca per aquesta ciutat que és crec inconvenient, amb renovació, amb noves idees, etc. El fet que hagi anunciat que no es torna a presentar, el fet que no estigui condicionat per uns resultats electorals d'aquí uns anys, això li permet estar més alliberat i prendre decisions que potser no es poden prendre? Això és veritat que anar a cap de llista et condiciona i et fa por perdre vots i les teves accions condicionin el teu vot, i aquí també hi és, això ja és humà, això també passarà a tots els candidats, si posem tria, siguin en Bosch, els hi passarà i els hi passa, està passant, i per tant això és així. Jo soc una mica, em van dir que soc un ànec coix, com els americans que decideixen, doncs mira, estàs al final del mandat i et pots atrevir a fer unes coses més agosarades que potser en altra situació no t'atreviries tant, no? Però tinc aquesta sort i si penses en la peatonalització de la ciutat és un exemple claríssim, però que estic convençut que després agradarà, per tant el nou govern podrà gaudir més zones peatonals per tirar endavant la ciutat del projecte comercial i el projecte cultural i de lleure, i per tant anirà endavant la ciutat. Ho faig amb molt gust i a més m'ho crec moltíssim. De la compareixença de l'altre dia, després de la reunió on hi va haver l'acord, i un dels punts que em va agradar més va ser aquest demanar perdó amb els ciutadans per els últims dies que hi havia hagut aquestes diferències. Això va ser iniciativa dels partits o de les entitats? No, iniciativa de cada un dels dos. No ens van pas dir què dirien i que els hi va sortir d'ells, cada un dels dos. Sí. Es comenta la possibilitat de que les llistes... Era sincera. De que les llistes separades, particularment la llista on es foni Convergència, pugui formar-se a partir d'urnes, o sigui, anar votant també la mateixa pròpia llista de Convergència. Vostè això ho veu una proposta... És que no ho sabia, me n'entero ara jo d'això. O sigui, que la gent farien una participació ciutadana per tota la llista, els primers llocs, els primers 10 llocs, els que fos, posarien la gent a votació. Com unes primàries. Com unes primàries, ho trobo perfecte, això és fantàstic. Si això és veritat, és fantàstic. O sigui, que la gent puguin escollir ja els seus candidats demostra també que poden interessar més o menys. De fet, en els candidats propis els demostrarà si interessen, perquè amb la participació de la gent que hi vagin sabran si són interessants o no són interessants ells mateixos i quin és l'ordre que posen, i estalvies la baralla interna, jo vull anar d'1, tu de 2, jo de 3, i no, que jo vull anar de 2, si no hi vaig, i això també passa, doncs s'evitaria això, no? Això ho trobo molt interessant. Jo ho trobo que pot ser, o sigui, de cara a Unió Democràtica, un partit que vostè coneix molt bé, que pot ser una cosa com molt decisiva, no? O sigui, ja establir definitivament qui d'Unió se'n va al projecte independentista i qui d'Unió es queda a un altre costat. Existeix el perill aquest de que Unió Democràtica implosioni, per dir-ho d'alguna manera? No, jo Unió el veig és un partit molt cohesionat i crec que no es trencarà, el que passa que s'ha de modificar, Jo crec que jo vaig ser candidat a presidir el comitè de govern en un congrés i la meva proposta va ser aquesta, anem cap a l'independentisme perquè vindrà un procés que va venir cap d'un any, de jo dir-ho, o mesos, que vindrà un procés que ens demanarà que estiguem al costat del poble per aconseguir independència a Catalunya i fer un estat català independent, i ja vaig perdre per un 20%, per un 80-20, per tant va ser clarament una victòria d'en Duran Lleida, i jo em vaig anar perquè jo no podia seguir amb aquest procés, amb aquest pensament d'unió, i vaig fer altres coses, no?
però Unió pot fer aquest canvi sense trencar-se clarament i pot participar clarament del procés. Crec que perquè ha canviat molt aquests 2 anys i mig, o encara no, que soc fora, ha canviat molt la societat, ha canviat molt mediàticament com s'expressa i per tant té molta força i a partir també ha sentit pressions, cada un dels militants ha sentit pressions normals de la societat, del seu entorn a favor d'aquest procés i ells se sentirien molt més còmodes. Hi ha un alcalde de Lleida que fa poc temps va plegar, que és president d'un consell comarcal, que va plegar d'Unió, de la militància, perquè no podia més la pressió del seu poble i de la seva comarca a favor que no fos clar que va a favor de la independència, i són situacions que es produeixen a tot arreu. Per tant, aquesta pressió també modifica, com és normal, que els partits no són coses que estiguin fora de la societat, estan dintre la societat, i per tant senten pressionats. I això ho modificarà. Jo crec que Unió farà aquest canvi. Espero i ho crec. I què passarà amb Duran i Lleida, senyor Viladadal? Serà posar al costat. O apartar-se, com deia vostè a l'inici. O apartar-se, sí, apartar-se'n, no vol dir marxar, també pot estar dintre, si podrà fer el que ell cregui convenient, doncs podrà apartar i fer altres coses que també pot fer, perquè ell té molta experiència política i segur que pot ajudar en altres qüestions. A Vic, Unió i Convergència es presentaran per separat? No en tinc ni idea, això els he de demanar als 2 candidats, però de moment estem repetint el motiu perquè em vaig presentar jo, no? O sigui, no hi ha acord entre Convergència i Unió, fa 8 anys va passar el mateix, al final vaig sortir jo com el quart o el tercer, no sé quin era el 5è, proposta perquè no es posaven d'acord. Doncs estem repetint el mateix esquema i crec que això és dolentíssim per tots dos, i per tant espero que es posin d'acord, doncs si pot ser avui mateix, si no demà, i si no demà passat, i ojalà fessin una concentració de més gent, d'independents, i fessin una llista de bicatana, diguéssim, i amb altres partits, si pot ser, que no es presentin sols, sinó junts, i que això seria bo pel procés i per la ciutat. Sembla que fins a més d'1 desena de llistes es podrien arribar a presentar a les properes eleccions. Això és molt democràtic, la democràcia ho permet, però això, si després es produeix, jo he tingut 7 grups municipals i he governat amb moltes dificultats i sobretot en moments molt crítics i de vegades sense capacitat de govern, perdent inclús la possibilitat de modificar coses que l'estat necessita i no les pots modificar perquè et falta capacitat. Però sembla que serà una tendència, no? Molts ajuntaments amb l'aparició de noves formacions. Això ho veig clarament negatiu pel país, no vol dir que hi hagi majories absolutes, però que hi hagi més possibilitats que hi hagi amb 2 o amb 3 puguis governar, no amb 4 o 5, perquè governar amb 4 o 5 doncs és molt complicat, deixes de fer coses clarament, si no et poses d'acord 4 o 5 per grups, o imagina tota la gent que hi ha allà dintre, doncs al final no ho pots fer, i per tant la ciutat en pateix després. El model francès és diferent, hi ha majories clares en els municipis, i governen 5 o 6 anys, em sembla, a França, i aquests 6 anys, i després se'ls canvia, però mentrestant, mentre hi ha govern, es governa. S'arribarà a final del mandat amb els 2 regidors d'Esquerra a l'equip de govern? Espero que sí, espero que sí. El procés es parla molt del paper que pot tenir Podemos, en el sentit que aquesta força que emergeix amb tanta potència i tal i qual pugui trencar la majoria sobiranista que sempre ha tingut, històricament ha tingut CiU i Esquerra. Vostè té tema aquest efecte de la força de Podemos? Jo espero que no. Jo espero que no passi això i crec que ho té difícil a Catalunya Podemos perquè es declararà ara ja clarament no independentista, cosa que fins ara feia veure que sí que no, i per tant s'ha posicionat en aquest sentit, i el moviment independentista ningú podrà votar Podemos i ser independentista perquè pensar que a més regenerarà la política, cosa que tampoc farà Podemos, però això és un altre tema. Per tant jo crec que nosaltres aquí no patirem aquest efecte tan fortament. El procés independentista, en definitiva, dona possibilitat a gent que volen regenerar la política, també a través del procés poden regenerar la política, i aquí hi ha el full de ruta i aquí hi ha tot el procés que vindrà després constituent, on es podrà definir quin model de societat volem pel nostre nou país i, per tant, com definim Catalunya i cap on anem. Senyor Josep Maria Viladabadal, president de l'Associació de Municipis per la Independència, també alcalde de Vic, ha estat un plaer, ja no sé si ens veurem en una altra ocasió, president d'alguna entitat de forestals o... El sector forestal és el meu, però també els hi vaig dir al dia, tornaran a dir, home, jo tornaré a ajudar-vos, però intentaré no fer política, perquè porto més de 30 anys fent política, i em sento realment amb ganes de ser una persona normal, que es lleva al matí, fa la seva feina i amb la seva vida contribueix a les dels altres, però no amb decisions polítiques sempre, des dels 20 i pico d'anys, i això es fa molt llarg.
Li agraeixo doncs, que hagi estat aquí. Gràcies. Fins una altra Gràcies ocasió. a tu. Marcos Pardeiro, Víctor Palomar, també gràcies. Fins un altre dia. I a vosaltres recordar-vos que hi tornem demà a les 9. Que vagi bé.